amb ella és un llarg camí, viure vol dir prendre partit. Celebrem la festa per la dignificació i l'ús de la nostra llengua, el valencià. Ens hem de sentir orgullosos i privilegiats de parlar, pensar i viure en valencià. I es parlarà de vida, gent de mar, de rius i de muntanyes. Ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Qui sembra rebel·lia, recull la llibertat. Estem envoltats per l'olor de la flor de taronger en cada 15 d'abril i així estem de nou escenificant el suport de les comunitats educatives, entitats, col·lectius, comarcals i representants dels ajuntaments i de les institucions valencianes a l'ensenyament en valencià. Ara i aquí és el moment del poble, no serà nostra si no hi som totes. És part de tu, també és part de mi, viure vol dir prendre partit. No tenim a les mans els problemes del món, no tenim totes les solucions, però venim amb coratge i amb somnis gegants. Els problemes del món tenim les nostres mans. És per nosaltres, per totes tu. Les nostres trobades mostren que Escola Valenciana vertebra el territori. Compartim l'ideari de fer escola que volem. Escola a escola, poble a poble, comarca a comarca. I així anem construint el país valencià que volem. Construir conciencia popular, eterna divisa que nos guía a vivir libres o morir. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant. Qui sembra rebel·lia, recull la llibertat. Que no ens guanyi la por, el demà avui és nostre. Tu i jo, agafant l'horitzó, serem llum, serem molts. Com diu Raimon en la cançó, pues, a poc anem fent país, no? Aquesta famosa frase que diu d'un temps que ja és un poc nostre, d'un país que ja anem fent. Per tant, crec que si anem vivint este temps, si anem fent país, des de luego és gràcies a Escola Valenciana, gràcies a tots i totes els que un dia com avui veniu a gaudir junts de la Florada. I es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Algú ja riu i surt el sol i ja badalla i es pateguen els balcons de flors i És sona un goig, és una emoció veure no només esta plaça, sinó els carrers d'Albert Guarà plenes de gent. i fred que l'he somiat amb tu. Un viatge llarg, He robat a un circ sencer tota la màgia per regalar-te. He saltat 200.000 trens per fugir amb tu de matinada. I he seguit tots els camins i he traficat amb l'enyorança 1000 desitjos infinits sota la pell, la nit descalça. M'ho han dut de caminaires perdudes, països inversemblants he despedit, boscos, fullets i fades s'han apagat mil i una nits darrere l'aigua clara. I no hi ha sol, he segrestat tantes vegades per Nuriel com néixer del mar. I jo en vull viu i tornaré a buscar-te, que tinc un món entre les mans aquesta nit per regalar-te. caduc als ulls. Generació Irmos,
que som un gran poble, que hem de tindre aquesta confiança en les nostres possibilitats, en el nostre orgull de ser valencià, de ser autèntics, d'acabar en la mediocritat, tots junts, en un món global, amb la nostra llengua. Per fugir amb tu de matinada he seguit tots els camins i he traficat amb l'enyorança mil desitjos infinits sota la pell. T'he dut tot el que tinc, tot el que duc a dins. Som les professores de l'Institut Pere d'Esplugues de la Pobla Llarga. De matemàtiques i d'anglès. A més dels tallers que hem estat fent al llarg de tot el matí, hem elaborat un bosc d'aforismes. Les dites de Joan Fuster. Hem col·laborat en totes les tutories i el Departament de Mediació. Jo crec que ha quedat allò més bé, però ja direu. El que el temps m'ha dit i tu tens tota la màgia. D'on l'has tret? Quin és el secret? Torna'm-la quan no hi és. Per tal de recollir una sèrie de records de fa molts anys d'ací del poble i que no es pergueren. No hem d'oblidar d'on venim i cap a on volem anar. La festa és la festa pel valencià, per la nostra llengua, i això és el que desitgem, que en realitat això siga una gran festa. És un àlbum d'una gran família d'un poble xicotet. I el lema, ja ho sabeu, Rafolguaraf pel valencià. Des que els meus fills feien l'escoleta infantil o abans inclús ja que vinc a les trobades, estiguessin implicada. En aquests moments els meus fills ja van a l'institut, però el seu institut és l'institut de referència d'esta trobada, que és el de la Pobla Llarga, i l'institut este continua implicant-se tots els anys en la trobada, fan alguns tallers, etc. Estic col·laborant a la 33 trobada de les escoles en valencià de Rafolguaraf. Anem tots per el valencià, per a conservar la nostra llengua i que no s'acabe. Ja portem molts anys venint així a les trobades. En la pancarta hem ficat això, que no hem faltat a cap i pensem que no faltarem a cap de les trobades perquè ho portem en l'escola. Volem que sí que ells continuen parlant en la seva llengua i que això se mantinga i pensem que és un fet natural parlar-los en valencià, que tinguin una societat valencianitzada. En un principi pareixia que ens fem un poquet tanta gent, això no sabem com abarcar-ho, no? Però pareix que conforme va passant el dia és tranquil, les coses van pianetes, estem en companyia de tots perquè el nostre és la Comunitat Valenciana, el País Valencià. El que estem defendent, com sempre, és el valencià. Nosaltres vulguem ser valencians, vulguem defendre la nostra llengua, vulguem una identitat, vulguem que ens reconega en tot el món. Empenyent endavant, qui sembra rebel·lia, recull la llibertat. I aquest any hem portat, per encàrrec de l'IVAX, de l'Institut Valencià de la Joventut, un muntatge de jocs educatius fets en fusta. La majoria d'aquests jocs tenen un element que és el treballar en equip i la cooperació per aconseguir una fita comuna. Val a dir que estem en un impàs en què els programes d'ensenyament en valencià que estan duent-se a terme a la Ribera
des del 1983, amb la publicació de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, donen pas a l'educació plurilingüe i multicultural. I volem, també en la Ribera, que en això ha sigut i serà puntera, que les comunitats educatives assumisquen més del 50% de l'ensenyament que el valencià siga vehicular a les seves respectives comunitats educatives. Realment estiguem molt contents de l'èxit de la 33a trobada de Rafelguaraf. Com estigueu veient, el poble de Rafelguaraf s'ampli de gom a gom. Segons el que ens han dit l'organització, més de 25.000 persones han vingut avui a Rafelguaraf a gaudir de la festa de la nostra llengua. Per tant, jo estic molt contenta de tota la participació de tot el teixit associatiu de Rafelguaraf, els veïns, la comunitat educativa de l'AMPA, l'IES Espluguer de la Pobla Llarga, que és l'Institut de Referència, i crec que avui tots els amics i amigues i veïns i veïnes de la Ribera han demostrat que estan orgullosos de la seva llengua, el valencià, que és la llengua en la que hem crescut. No tinc res més que dir, sinó que és un gran orgull veure que aquesta festa s'ha fet per primera vegada en el poble de Rafelguaraf. Estem tots els veïns molt orgullosos de que avui Rafelguaraf estiga allà el seu nom per tot arreu.